doncs són alumnes d'instituts que demanen posen com es diu comparació. Il y a un premier collège dans Erasmusau en Flèche. Il y a une séparation, sont dos establiments diferents. Aquí hi ha només un institut, a l'estat francès són dos instituts diferents. Bé? Sí? Bé. À 11 ans, il y a Erasmusau, et après 5 ans, 4 ans et 13 ans. Et après 7 lycées, qui era segundo, era primero et era terminal. D'haver la spécialisation scientifique, littéraire ou économique et sociale. I en mi de la mà s'aixeca a terra, pintor que al cel que es besa en la serra, banderes de blau, jo som balear, jo som de Mallorca, català insolent. Tot el meu passat que la història allunya, el tanyell de glòria, la gran Catalunya, en l'arrel profunda de la meva gent, un conqueridor portar prou al vent, penal que salou deixar ses amarres, seguint la bandera de les 4 barres. Estic Catalunya perquè Déu passat de lluita incansable per la llibertat. Jo sóc de la raça vella gegantina, que espantada al mal la gent s'arraïna. Jo som de la pàtria dels agermanats, Joana Colom, vells antepassats, defensors herois de tradicions, que en sang que ofegaren Àustries i Borbons. Estic Catalunya perquè Déu passat de lluita incansable per la llibertat. Herois de Mallorca, herois catalans, que en les hores greus us dareu les mans, fent del vostre exemple sagrada costum, jo us tinc en ma vida de guia i de llum. Jo som mallorquí i en la meva glòria, a ser català per la meva història.